Em dic Teresa Escoda, soc de Reus i bueno, vaig començar a venir a la plaça ja el primer dia que es va començar per meu dret a protestar de les injustícies, no? Jo trobo injust que hi hagi gent a la presó, que hi hagi gent a l'exili. I ara, amb el temps, doncs estic aquí per dignitat, per la meva i per la gent que està empresonada i exiliada.